autòctones, arrelades, com per exemple el cas de la Macabeu, va ser una miqueta la varietat que es va extendre a Tarragona a partir de la fil·loxera. És a dir, quan la fil·loxera representa el crac i el trencament de la viticultura antiga, la varietat que s'implanta a la zona de Tarragona és el Macabeu, i això és històric, ho té tothom, ho tenim a les tres conques, tant a l'Ebre com al Francolí com al Gaià, i bueno, clar, és una zona amb gran tradició, amb molta varietat de sols, però amb unes altituds que oscil·len entre els 100 metres a l'Ebre i els 400 a Rodonyà o 500 a Cabra, en la que aquests vins blancs predominen i tenen molt de